Bona tarda. Gràcies a tots per venir. Ara llegirem el manifest Taula per la Democràcia. Les mesures aprovades pel Senat espanyol en aplicació de l'article 155 representen la destitució immediata del govern de la Generalitat, escollit democràticament, i la intervenció de facto de les institucions catalanes. Declarem el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament. Reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament per la via de la negociació i el diàleg. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només té conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja es van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat el 15 de setembre, que, entre altres, han deixat en suspens les subvencions aprovades per les entitats. Aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país, apaivagar els efectes de les desigualtats socials i per provocar la pèrdua de, i pot provocar la pèrdua de llocs de treball. Continuarem defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania de Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles per rebel·lió, sedició i altres contra el govern i la mesa del Parlament no són el camí per resoldre cap problema. Condemnem els atacs violents feixistes als carrers de Catalunya. Exigim la llibertat del vicepresident del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa. Meritxell Borràs, Joaquim Forn, Carles Mundó, i dels presidents d'Òmnium i de l'ANC, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Que es retirin tots els càrrecs i que es posi punt i final immediat a la ordre de presó preventiva. Volem els companys a casa. Ara m'han demanat, aquest dematí hi ha hagut talls de carretera i s'han posat diverses multes, com comença a ser habitual. Es passaran unes vidrioles per ajudar a passar a pagar aquestes multes. Després anirem en manifestació, sortint d'aquí pel carrer Carnisseries Velles, baixarem per la presó, carrer de l'Hospital i fins a la plaça de la Sang.
A la plaça de la Sang ens unirem als tractors que estan aparcats pels Ravals. D'allí pujarem per la Riera Miró fins a l'altura del carrer Don Bosco. I allí els tractors ens deixaran perquè tornen cap a les seues localitats i nosaltres entrarem cap al carrer Don Bosco, al carrer Muralla i fins a la plaça Teresa Miguel, on acaba la manifestació. Ara Unió de Pagesos us llegirà el seu manifest. Manifest de l'Unió de Pagesos dins de la taula per la democràcia, en defensa de les institucions catalanes i la cohesió social. La taula per la democràcia ens vam constituir per donar una resposta unitària en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals i el dret que té el poble català a decidir el seu futur polític. Les mesures aprovades pel Senat espanyol en l'aplicació de l'article 155 representen la destitució immediata del govern de la Generalitat escollit democràticament i la intervenció de facto de les institucions catalanes. La taula per la democràcia declarem el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament. Reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament per la via de la negociació i el diàleg. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només tenen conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat. El 15 de setembre, que entre d'altres ha deixat en suspensió les subvencions aprovades a les entitats, aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país, apaivagar els efectes de les desigualtats socials i provocar la pèrdua de llocs de treball. La taula per la democràcia continua defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania a Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans i la preservació de la cohesió social. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles per rebel·lió, sedició i altres contra el govern i la mesa del Parlament no són el camí per resoldre cap problema. Condemnem els atacs violents feixistes als carrers de Catalunya. Exigim la llibertat del vicepresident del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Joaquim Forn i Carles Bundó, així com els representants d'Òmnium i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que retirin tots els càrrecs i que es posi punt i final immediat a l'ordre de previsió preventiva. Us volem a casa! Aquest acte i la manifestació que ara segueix han estat convocats per Òmnium, Assemblea Nacional Catalana i pels CDRs. Els CDRs són els Comitès de Defensa de la República. Són una entitat jove a la que agraïm molt sincerament la cooperació que en tot moment
han aportat aquest dematí a les accions que s'han fet. També els voluntaris de l'ANC i d'Òmnium que hi han participat. I ara doncs, ja hem acabat aquesta concentració i començarem la manifestació, però abans llegirem, cantarem els Segadors. Catalunya triomfant, tornarà.